Tot arranca quan Irene, una dona estressada de la vida urbana, decidís comprar, canviar de vida i adquirir una vivenda per a transformar-la en casa rural. I finalment es decidís per la casa del cirerer, al poble d'Eslida. Allí, durant les reformes, ella troba un diari, que és el diari de Briseida, el diari d'una jove que va viure en la mateixa casa 100 anys enrere. I la lectura del diari li fa descobrir que Briseida, quan tasta una gota d'oli, té una sèrie d'experiències i de vivències i de visions que no vaig a dir quines són exactament, però que la connecten amb la terra i la connecten amb el passat i amb el present i el futur. Però ha de ser un oli concret, l'oli extret de les oliveres, unes oliveres centenàries que n'hi ha al molí del mig d'Artà.